Gran Premi de Mònaco 1986. Acabo de posar el mode aquest que he dit de posar una... O sigui, de que la carrera la faci la màquina amb el meu pilot. És Mònaco però no és el circuit, que també es pot agafar. Recorre bàsicament part del país d'una punta a l'altra. I aquí la carrera s'acaba doncs, amb el percentatge de recorregut que hagis fet. Aquí se l'ha fotut la meva màquina, em refereixo, perquè és el meu jugador, però amb la màquina. Depèn de com a vegades s'exageren una mica les físiques del joc. Per això és un altre tema, va ser quasi únicament l'única cosa dolenta que se li va trobar a aquest joc per part de les revistes. I bueno, fins i tot es va arribar a fer broma en vídeos a YouTube, tot i que això era particularment en la versió d'ordinador. Anava més o menys bé, però com heu vist me l'he fotut i bueno, penúltim de moment. Ara 18è, he avançat al blanc. Lotus 98T, Lotus Renault 98T de 1986, i com estic corrent en opció monomarca, són de diferents equips, tant l'oficial de Lotus com privats. Ja he passat a un Stigmuller darrere. 88% del recorregut, senyors. ...92... A veure si em dóna temps a avançar algun altre abans que s'acabi el vídeo, però no, sembla que no. Tinc al davant el senyor Matías Eger, darrere el senyor Andrés Vázquez i 96%. Arribaré just en el moment adequat perquè se m'acabi l'espai de gravació exactament.